Litotúria els ofereix l'espai del medi ambient. Els ullals són manantials, surgències d'aigua que poden trobar a les zones de marxal o en les albuferes. Apareixen en les zones de contacte on confluïxen l'aigua dolça i salada. Les aigües salades i salmorres del subsol actuen com a barrera impermeable per a l'aqüífer. A l'albufera es troben fins a 50 ullals, amb unes condicions de conservació que caldria millorar, perquè com la major part del parc també han patit l'impacte demogràfic, agrari i industrial de les últimes dècades. Les precipitacions dels últims mesos han fet brollar de nou alguns ullals que feia temps que no estaven operatius. L'aigua és vida i la conservació dels ullals en bon estat és i serà primordial per conservar l'aigua dels ecosistemes d'aiguamolls. La seva importància mediambiental i paisatgística és fonamental en les zones humides, on trobem fauna autòctona en perill d'extinció com el samaruc o el fartet, i vegetació tant aquàtica, palustre com de ribera, que només trobem en eixes zones d'aport d'aigua dolça i neta.